Bon dia, buenos días. Muchas gracias a todos por estar aquí. Moltes mercès per haver vingut a la primera trobada d'intercanvi de plaques del Portaló, a Sant Andreu, aquí a Barcelona. Una de les coses que ens preguntem a vegades és per què tenim aquesta afició a col·leccionar. Són necessitats psicològiques. A vegades fem del que és un hobby una professió. Li donem valor a un objecte i ens agrada tenir el màxim millor. Les plaques de cava són un dels objectes més cobdiciats aquí a Catalunya. A l'intercanvi hi ha trobades arreu del territori, avui mateix n'hi ha com 7 o 8. Per això moltes gràcies per ser en aquesta. Joan Viader és un dels que més documentat té l'origen de la placa de cava. Per tots aquells que sou allà, més enllà de les nostres fronteres, bé sigui des dels Estats Units fins a la Xina, passant per Brasil a Ucrània, heu de saber que les plaques i els morrions van ser inventats per Adolf Jacquison, un fabricant de xampany de Chalon-sur-Marne, que va registrar-ne la patent l'11 de novembre del 1844. Des de llavors hi ha les plaques. Amb anterioritat, els taps es fixaven a l'ampolla mitjançant un cordill. Sembla que la primera motivació va ser que a l'hora d'inventar la placa, el morrió va ser l'econòmica. El cordill sortia car. En aquella època, la porositat dels taps permetia que sovint s'escapés la part del líquid i del gas. Per tant, es feia malbé el que era el contingut. Va decidir que es fes servir un tap d'un diàmetre i d'una longitud superiors als que habitualment eren utilitzats, per la qual cosa va haver d'inventar també una màquina que permetés introduir-los a força dins del coll de les ampolles. Resol el primer problema, subsistia el fet que amb la humitat de les caves, els lligams de cordill s'aguantaven els taps, moltes vegades es podrien, i els taps saltaven expulsats per a pressió del gas, la qual cosa passava també pels canvis de temperatura. Això ens ho explicarà ara mateix, amb molt de detall, l'elaboració del cava amb l'Helena Iglesias. Hola. El mètode d'elaboració del cava es diu un mètode tradicional i consisteix en fer una segona fermentació dins de l'ampolla que després consumirem. La primera fermentació és quan el most es transforma en vi, això passa en una tina, la tina està oberta, llavors el sucre del raïm es transforma en alcohol i en gas carbònic. El gas carbònic es perd perquè la tina està oberta. Després farem una segona fermentació dins de l'ampolla. A l'ampolla posem el vi, afegim un sucre i un tipus de llevats que pugui transformar aquest sucre afegit un altre cop en grau alcohòlic, pujarà una mica el grau del vi, i amb gas carbònic. Com tot això està dins d'una ampolla tapada, el gas quedarà dins de l'ampolla que després consumirem nosaltres. L'ampolla ha d'estar com a mínim 9 mesos a dins de la cava, pot estar un any, dos o tres, però aquesta ampolla quedarà bruta. Llavors el que hem de fer és netejar-la. Fem servir els fotitres, que es pot veure aquí una foto, es col·loca aquí, així es fa la segona fermentació i la criança. Després col·loquem les ampolles als pupitres, cada dia es dona un octau de volta perquè tota la brutícia es concentri en el coll de l'ampolla. Llavors passarem a fer les gots. Les gots consisteixen a agafar aquesta ampolla que té tota la part neta i la concentració dels llevats al coll de l'ampolla, es treu el tap i de la pressió que té aquella ampolla, té unes 5 atmosferes de pressió per la fermentació, surt disparat la part bruta i aquest cava queda net. Llavors, tindrem un cava brut natur si posem el tap, o podem fer un cava brut si afegim una mica de licor, o nosaltres fem també el semisec, que és amb més licor. Es posa el tap definitiu, la placa, que tots busquem, capsulem i etiquetem. Molt bé, moltes gràcies. Aquestes plaques, segons el seu inventor, podien ser d'estany, coure, llautó i de qualsevol altre material rígid, com terra cuita, porcellana, fusta dura, ivori, os, banya o cuiro bullit. La mateixa memòria ens assenyala que l'estany és el material que sembla reunir les millors condicions d'economia i inalterabilitat. A Catalunya, les plaques més antigues són de començaments del segle XX. Són totes entallades, és a dir, que presenten unes entalles de dimensions considerables per subjectar el morrió i donen origen a un tipus de plaques, algunes anomenades retallades, per diferenciar-les de les anteriors. També es poden trobar plaques amb trepats laterals i aquests trepats servien igualment per subjectar els morrions i són l'últim pas abans d'arribar a les plaques actuals, en què la mosa té les dimensions justes per subjectar el morrió. I ara ens explicaràs per què ens hem de fer col·leccionistes de plaques de cava. Jo no ho recomano.
No lo recomano, yo creo que es una malaltia. No, es verdad, es una malaltia. Yo creo que te ventajas. No, te ventajas, yo creo que te ventajas. Primero para que conozcas amigos. Aquí yo he conocido muchos amigos fuera de lo que es el meu ámbito, fuera de lo que es el meu terreno o el meu, la meva feina. Es verdad que yo creo que es, sobre todo para la gente que es una mica más gran, para decirlo de alguna manera, es fundamental porque, porque tienes todo el cap de semana que puedes anar a trobades, puedes anar a gent, a parelles, ho tens ocupat. Ya sabes, cuando arribas a casa, pues no, te fijas para internet, fas memoria, le donas una mica al teu cap, le donas voltas, es capaz de reconèixer todas las placas que tú tens, encara que la gent pensi que no, pero més o menys la tens al cap. Entonces, fas una feina, ¿no? Estás una mica donant-li voltes, ¿no? Entonces, al final piensas, es una colección que no tiene una despesa gran, al final siempre trobas placas para qualsevol restaurant, a qualsevol amic que le demanes, para qualsevol festa, y es muy entretinguda, ¿no? Entretinguda, des del cap ocupat, des del cap de setmana també pues, ho tens, ¿no? Para hacer cosas, ¿no? Claro, para la gent jove es una mica més fotut, porque claro, ficas muchas horas para internet, para cambios, son negociaciones muy duras incluso. Pero bueno, yo está bien, ¿no? Yo creo que en esta vida has de tener hobbies, has de tener ilusión para muchas cosas, ¿no? Tienes ilusión para los hijos, tienes ilusión para la familia, tienes ilusión para los amigos. Pues esto yo creo que es un hobby, es una ilusión, ¿no? La gente, cuando trobas o cuando alguna amiga te dona una placa que mes o mes tú crees que es buena, la fas amb una ilusión, la gafas, una ilusión, la miras cada día, vas al teu armari, las posas, le donas vueltas, vueltas. Es una ilusión, ¿no? Yo creo que igual que el que va a casar, ¿no? Va a casar y de tal en tal estás acostumbrado a casar con ells y de tal en tal agafas un elefante, ¿no? Piensas, hostia, quina ilusión, ¿no? Pero bueno, aquí en Barcelona estén todos malalts, y mes a mes trobas como en restaurantes o en alguna comunión, en alguna festa, descorchan una ampolla de cava y tú todo la demanda, ¿no? Yo me he trobat situaciones en la de que un restaurante demanda una ampolla de cava y al final tengo que demanar cuatro porque eran cuatro tíos que estaban malalts y los cuatro volían a que esta ampolla. Entonces al final, para que ningú se empreñe, tengo que cubrir. Tengo que cubrir las cuatro ampollas, ¿no? Una cosa és certa, el col·leccionisme de plaques de cava, i això sí que puc donar fe perquè és un món que he entrat ara de la teva mà, abasta petits, grans, mitjans, fa que les parelles comparteixin un hobby comú, que a més després es veu en l'ampolla, un petit comitè, això també fomenta tot el que són les relacions humanes, i a més, tens raó, una de les coses que més m'ha sobtat i que amb l'Helena hem comentat abans és com és possible que amb totes les plaques que teniu us en recordeu de aquesta la tinc però de color verd no. Sí, la majoria, alguna vegada té... Però sí que és veritat que la majoria de les vegades la recordes, no? Però és un gran exercici per la memòria, la gent gran. Vull dir, realment us tindríem que promocionar des de tot el que són les malalties neurològiques degeneratives, perquè igual que es creen jocs de memòria, fer col·leccionisme de plaques gairebé ja n'és un. Sí, és un vici. I a més pots tenir la interacció, aquella solitud que ens fa estar darrere de la pantalla de l'ordinador a casa. Ara, en aquests moments, darrere de la pantalla no hi ha ningú. Gràcies a la pantalla estem aquí. Una de les coses que el col·leccionisme de plaques i el cava i la manera de treballar és un tret identitari català. No el trobarem gairebé enlloc més. Una de les coses que us proposo és que no ens perdeu de vista, perquè segur que ens trobarem més vegades de l'agricultura a la cultura i de la terra a la paraula. Maite Duarte, Drac Maicat, des del Portaló de Sant Andreu, amb Julio Salinas i Helena Iglesias.